Aquesta diada de Sant Jordi també s'ha viscut de manera especial als centres educatius del municipi. Concretament, a l'escola Vall de l'Hort s'ha realitzat durant el matí una activitat de dramatització, recitació i danses de poesies al mateix pati del centre. En aquesta activitat hi han participat tots els alumnes de l'escola i també alguns veïns i veïnes del municipi, ja que l'acte era obert a tothom. En el marc d'aquesta activitat també s'ha fet entrega dels Premis de Sant Jordi del concurs literari al que han participat els alumnes d'educació infantil i primària. Per últim, destacar que aquesta activitat ha comptat amb la col·laboració dels bombos de la Colla de Diables de Vandellòs, els quals han amenitzat l'acte coincidint també amb el 25è aniversari de la colla. En el cas de l'Escola Mestral, els alumnes de tots els cursos acompanyats pels seus mestres han fet una visita per les llibreries del poble, la millor manera de començar a inculcar l'afició per la lectura des de ben petits. Els nens i nenes també han donat un tomb per algunes de les floristeries o parades de roses per poder veure de primera mà aquest altre vessant de la festa. Doncs avui, amb l'excusa de la Diada de Sant Jordi, aprofitem per sortir per Hospitalet i veure les paradetes de llibre que han muntat els companys llibreters. I els nens, els que porten diners, que els han donat diners de casa, doncs compren el seu llibre o compren la seva rosa. I així doncs, bueno, també es fa una mica de país. És important que els nens continuïn llegint. A més, avui en dia, amb la societat aquesta de la imatge que tenim, els llibres moltes vegades passen a ser un segon pla i els nens no saben, ja quasi ni escoltar, és molt difícil, entra tot pels ulls. Però d'aquesta manera, els personatges que més els agraden, doncs pot ser un motiu perquè continuïn llegint i aprenent. A més, per als alumnes més petits de l'escola, els de 3 i 4 anys, els Mossos d'Esquadra han anat al centre durant el matí a explicar los contes. Aquesta activitat d'explicar contes també s'ha dut a terme per la tarda, però en aquest cas han estat els alumnes de 5è els que els han explicat als de P5. Sí, espereu que no...